Bueno, yo me planteaba cualquier cosa, pero lo estaba comentando ahora con mis compañeros. Yo el miércoles aposté a que se quedaba. Hoy no lo tenía tan claro, también para ser sincero. Pero bueno, cualquier fórmula es válida porque los votos son legítimos y hay una mayoría legítima, pero insisto, sería una declaración incompleta si luego no pasara absolutamente nada. Esta declaración se tiene que ver acompañada de leyes, en definitiva, de medidas que mejoren la calidad democrática de este país. Si no, no habrá servido para nada. Compartim, en fi, tot el patiment que ha sofert aquesta persona, però recordar que han hagut primer altres persones que han patit aquest patiment, siga Mònica Oltras, siga Alberto Rodríguez, siga Victoria Rossell. A nosaltres ens ha paregut un discurs incomplet. Crec que la paraula hauria de ser incomplet. Quan ha dit que va a fer un punt i a part, i aquest punt i a part s'ha de completar, és a dir, s'ha de materialitzar en fets. És a dir, si només és continuar per continuar, no haurà servit de res aquest període de reflexió col·lectiva que hem tingut els ciutadans, si no n'hi ha darrere alguna cosa més. I alguna cosa més vol dir BOE. BOE. Passar de les paraules al BOE. S'ha de combatre que alguns mitjans publiquen notícies falses deliberadament i que damunt recebisquen diners públics d'algunes institucions. S'ha d'acabar en este clima de que es preparen denúncies falses, s'utilitza la justícia i acaba afectant a persones que no tenen res a veure en la política. Insistim, serà un discurs incomplet si darrere d'això no hi ha fets.